Hola, em dic Joan Carles Graupera i vinc de Sant Andreu de la Barca, un poble de 22, que està a 22 quilòmetres de Barcelona. I vaig a llegir un fragment de La caverna. L'endemà al matí, com havien decidit, en Cipriano Algor va portar les figures acabades al centre. Les altres ja estaven enfornades, esperant que els arribés el torn. En Cipriano Algor s'havia llevat d'hora. La filla i el gendre encara dormien. I quan finalment en Marçal i la Marta, un cop desperts, van treure el cap per la porta de la cuina, la meitat de la feina ja estava enllestida. Van esmorzar junts intercanviant frases de pur formalisme. Vol més cafè? Allarga'm el pa. Queda melmelada? En acabat, en Marçal va anar a ajudar el sogre a acabar la feina. A continuació, es va ocupar de la delicada tasca d'acomodar les 300 figures fetes a les caixes que abans feien servir per portar-hi la terrissa. La Marta va dir al seu pare que aniria amb en Marçal a casa dels sogres. Se'ls havia d'assabentar de la mudança imminent, a veure com es prenen la notícia. De totes maneres, no s'hi quedarien a dinar. Segurament ja serem aquí quan vostè torni del centre, va rematar. En Ciprián Algor va dir que s'emportarien trobat i la Marta li va demanar si havia pensat en algú del poble quan la nit abans havia dit que també tenia una idea per resoldre el problema del gos. I ell va respondre que no, però que era una possibilitat a tenir en compte. D'aquesta manera continuarien tenint en trobat a prop. Podrien veure'l sempre que volguessin. La Marta va observar que no tenia present que el seu pare tingués amics íntims a la ciutat, persones de prou confiança per merèixer. Va dir amb intenció la paraula merèixer, quedar-se amb un animal que en aquella casa era apreciat com una persona. En Cipriano Albor va respondre que no recordava haver dit mai que tingués amics íntims a la ciutat i que si s'emportava el gos era per distreure's de pensaments que no volia tenir.